Hola, soc Sonia Bravo i avui et porto la meditació per equilibrar i alinear el chakra del tercer ull, o també dit com Ajna. Està situat a l'entresella, és el chakra de la llum, es relaciona amb la intuïció o la sabidoria interior. El bloqueja la falsa percepció. Troba la teva postura més còmoda, assegut, asseguda o tombat. Deixa tot el cos totalment relaxat. Si estàs assentat amb la teva base, connecta amb la terra i amb el tronc amb l'eteri. Deixa l'esquena ferma però relaxada com una canya de bambú. Braços relaxats damunt de les cames o al costat del cos. Espatlles relaxades. Col·loca la teva mirada a l'entresella, sense forçar, concentrant-te en aquest punt. Posa un somriure als teus llavis i la llengua darrere de les dents superiors al paladar superior. Molt bé. Ara, concentra't amb la teva respiració, inhalant i exhalant, lenta i relaxadament. Inhalant i exhalant, lenta i relaxadament. Inhala i exhala. Amb la teva respiració conscient, viatges al teu món interior. I a poc, amb cada inhalació i cada exhalació, el teu cos cada vegada està més relaxat i la teva ment està més en calma. Ara et demano que visualitzis el color blau, un blau intens i brillant. A cada inhalació i cada exhalació et vas omplint d'energia i de prana que envaeix tot el teu cos i cadascuna de les teves cèl·lules. Inhala i exhala omplint-te de llum i d'energia. Concentra't en el chakra, el seu color, on està localitzat. Si necessites, pots col·locar les teves mans. A aquest chakra li pertany el mantra Hom, que repetiràs en cada exhalació. Inhala. Hom. Inhala. I exhala. Hom. Inhala. Exhala. Hom. Inhala. Hom. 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 Hum.
Hum. Sent la seva vibració en tot el teu ésser. Sent la seva energia, el color blau, el mantra. El teu cos s'omple d'amor i gratitud en aquest moment. Sent com aquest color i el mantra t'envolta i omple tot el teu cos d'aquesta energia. Molt bé, ara et demano que diguis aquestes frases amb veu alta o interiorment. Així podràs equilibrar aquest chakra. Obro la meva intuïció i el meu coneixement més profund. Allibero tots els obstacles que bloquegen el meu creixement. Amplio la meva visió del món i la meva visió personal. Estic obert a noves persones, idees i situacions. La meva visió d'un món millor és clara. Projecto el meu món perfecte. Accepto que sóc un ser il·limitat i que puc fer tot allò que desitjo. La meva visió interior sempre és perfecta. Estic serè, tranquil i relaxat en aquest moment. Gaudeix uns instants d'aquest moment. Inhala i exhala, lenta i relaxadament, conscientment. Sent el teu cos, la teva ment. Com està ara? Molt bé. Ara des d'aquí, i a poc, amb la teva respiració conscient, amb gratitud i amor, inhala i exhala. Estàs ple d'aquesta energia, d'aquesta llum renovada. A poc et prepares per sortir d'aquest exercici. Lentament pots anar movent els dits dels peus, de les mans, les cames. Pots estirar els braços per damunt del teu cap, cap a l'esquerra, cap a la dreta. Moure el coll.
Estira les cames. I quan tu sentis que estàs preparat, podràs obrir els teus ulls. Gràcies. Namasté. Repeteix aquesta meditació durant tota la setmana si vols sentir els seus beneficis. Gràcies.